Bé, jo no sé si la Lourdes i l'Anna fan peixet fregit als seus nets que ara els hi costa tant de veure a causa d'aquests processos de divorci tan complicats, Magdalena. Doncs sí. L'Anna Fernández i la Lourdes Navarro són dues àvies que són membres d'una associació que es diu ASACO, que això què vol dir exactament? Ens ho expliquen? Associació d'avis i àvies per la custòdia compartida. Ha sortit aquest nom. Sou vosaltres fundadores d'aquesta associació? Sí, som fundadores. Vostè, Anna. Som fundadores totes dues. I després ha arribat, de moment és a l'àmbit de Catalunya, o han aconseguit també més gent de la resta d'Espanya? Fins ara era a Catalunya, però estem rebent trucades de tota Espanya i estem fent una ràdio estatal de tota Espanya, perquè s'estan assabentant que hi ha una associació perquè no n'hi havia i volen informació, afegir-se i lluitar. Clar, perquè vostès abans veien molt els seus nets, amb quina freqüència, i ara cada quan els veuen? Doncs lo normal. A veure, nosaltres no volem criar els nets, volem veure els nets. Llavors, a vegades anaves a buscar-lo al col·le. El que feien abans? El que feien abans, simplement. Nosaltres no volem implicar-nos en dir tenim que criar els nens. No, això està el pare i la mare. Nosaltres volem, si per exemple el dimarts diu jo avui tinc ganes de veure la Laia, doncs anar i veure-la. Perquè bé que abans, quan els seus fills estaven junts, bé que també la trucaven de tant en tant i li deien em pots fer el favor, em pots anar a buscar el nen a l'escola? Encantades. I sortien per la nit i es quedava la nena a casa encantadíssima. I això s'ha acabat? S'ha acabat. S'ha acabat de cop. Del tot? Del tot. Des de quan fa vostè que no veu els seus nets? Jo sí que la veig cada 15 dies, perquè el pare deixa unes horetes, perquè clar, ell té 4 dies al mes per estar amb la nena i clar, en 4 dies jo no li puc treure ni un minut. Ell que la recull el dimecres i la té els caps de setmana sí, cap de setmana no? És que està una mica lluny, i llavors anem el divendres a buscar-la al col·legi i el diumenge a la nit a la subida ha de ser allà. Perquè clar, a vegades una separació també comporta que potser les criatures vagin a viure a la mare lluny d'on vivien abans, clar, no? O que la nena en aquest cas viu en una població que el seu pare ha tingut que marxar per tornar a viure en la seva àvia de la nena, que soc jo, la mare. És a dir, que el seu fill ha hagut d'anar a viure amb vostè. Exacte. I vostè, Lourdes, fa temps que no veu els seus nets? 2 anys i mig. 2 anys i mig. 2 anys i mig que ha deixat de veure els seus nets, arran de la separació. És a dir, vostè ni aquest dia que el seu fill pot veure... I el meu fill tampoc, fa des de mes d'abril que no els ha vist. Però en el seu cas és un cas traumàtic i dramàtic, vull dir, això ja no és ni... A veure, no tenen ni el règim mínim, no? No, és que justament, elles ara ho explicaran, però en aquesta associació molts dels avis que hi formen part són pares d'homes que s'han separat, que per divorcis, suposo que traumàtics, mala relació, a vegades acusacions d'amenaces, de maltractaments, etc., ha fet que sempre la custòdia de les criatures sigui cap a la mare i això fa que la família del pare, a part del pare, la resta de família del pare no pugui veure aquestes criatures, no? Ahí és el problema. Que nosaltres estem apartats dels nostres nets, bueno, nosaltres, els tios, els cosins, d'alguna manera, jo tinc unes filles que no han vist els seus nebots de fa 2 anys i mig. I nosaltres abans els teníem perquè la seva mare voldria tot l'estiu. Tot l'estiu nosaltres els portàvem a la platja, estaven amb nosaltres, després les festes de Nadal, les festes de Pasqua, sempre tenien les vacances, diríem, no? I ara fa 2 anys i mig que no es vegem. I vostè s'ha posat en contacte amb la seva jove? Suposo que vostè ha parlat o ha intentat parlar amb ella. Encara que això no és fàcil quan un es troba en un procés com aquest. Sí, bueno, aquest procés és un poc atípic, perquè la mare dels meus nets és txeca. I, clar, ella vivia aquí. Lo que passa és que per problemes, en fi, no sé si són problemes personals d'ella, no? Li va fer una denúncia al meu fill. Esta denúncia, el mes que ve tinguem el judici i, clar, és una denúncia que no està, com diria jo... Creu vostè fonamentada? Sí, exactament, no està fonamentada, gràcies, Madalena, no està fonamentada i a més és una denúncia que ja s'averiguarà la circumstància en la qual la xica va dir va fer aquesta denúncia. El que passa que aquest judici potser ha trigat aquests 2 anys i mig. I nosaltres creiem que ningú no es pot separar uns nens ni de son pare ni dels avis d'esta manera. Els nens necessiten el seu pare, necessiten els seus avis, com a referent familiar, evidentment. I aquesta denúncia traumàtica, com comentava, ha fet que vostè tampoc no hagi pogut parlar amb ella o que ella no s'hagi posat en contacte? Efectivament, no.
Pot trencar completament la relació amb la seva jove. En abogats, en la República Txeca hi ha abogats aquí. Perquè una cosa no té a veure amb l'altra, és a dir, dues persones es poden separar inclús d'una forma traumàtica, però això no treu que l'àvia o l'avi puguin tenir una relació amb la seva exjove amb una certa normalitat. Això és un problema dels fills. És un problema de respecte, no? Perquè, escoltem, afortunadament hi ha un divorci en el qual les persones no poden conviure, està clar que s'han de divorciar, però no té res que veure tot això. El pare i la mare tenen el dret i l'obligació de cuidar dels seus fills. Que això ho diu totes les institucions internacionals de drets humans, però els avis tenen el dret de veure els seus avis. I ara, jo sé que vostès s'estan mobilitzant, a més ens van demanar per venir aquí, per fer-se escoltar i donar-se a conèixer. Crec que cada setmana es troben a Plaça Catalunya, fan una manifestació... Des de fa 4 anys. Cada dissabte de 12 a 1 a manifestar-nos a demanar la custòdia compartida. Ni amb pares, ni amb avis, ni amb l'altra parella, perquè això segons després no ens agrada dir, l'altra parella, i demanen tot això, que volem ser com abans. I les institucions els fan cas? Els han escoltat? Nosaltres anem per tot arreu, a Europa, al Parlament català, allí ja ens coneixen de tantes vegades que anem, perquè volem certificar que el que se farà el mes que ve i l'altre, que és debatir aquesta llei, que es faci, a veure, bé, tenir una mica por, perquè hi ha moltes portes. Cada vegada hi ha més gent en aquestes convocatòries i també som nosaltres que rebem cada vegada més denúncies d'avis i àvies que es troben en la seva mateixa situació. Gràcies per tenir la confiança en el programa.